a l'hora de fer consultes també disposem de funcions. Fem una en vista disseny i anem, per exemple, a fer una consulta que inclogui camps de la taula clients i de la taula factures. Doncs vaig a, com sempre, ampliar-les una mica per treballar millor. I aquí veiem que està activada la casella de funcions, que és aquesta d'aquí. Si no la veiéssim, podem activar-la des d'aquí. Veiem com canvia aquí. Aleshores, el que m'agradaria, per exemple, és saber quantes factures estan relacionades amb un determinat client. Aleshores, vaig a posar un nom de client i vaig a posar també el nombre de factura, perquè recordem que el nombre de factura era la clau principal, és a dir, que no es repeteix, i jo puc comptar quants nombres de factura diferents tinc per saber quantes factures en total estan relacionades amb aquest client. Vaig a fer-lo inserint aquí un criteri que era el de Morales Antonio, que era un dels nostres clients. I aleshores el que m'agradaria és, com deia, que en comptés count quantes factures tenia i que el camp d'Antonio Morales, del client, del nom del client, me l'agrupi. Vaig a fer això, vaig a pujar-lo perquè es vegi bé, me l'agrupi, és a dir, només vull d'aquest que me'l compti. Clico aquí i veiem que surten dos. Aquest client té dues factures relacionades. Podem comprovar-ho venint aquí a la taula i unes factures. Antonio Morales era el codi de client número 1 i efectivament apareix aquí una vegada i una altra aquí. Bé, anem a fer una cosa diferent. Ens agradaria saber, per exemple, vaig a afegir una altra taula, des d'aquí, i el que m'agradaria saber és la quantitat total d'articles que ha comprat Antonio Morales. Clico aquí i ja el tinc. Aleshores, el que m'agradaria és que em sumés tots els articles. Això m'ho agrupa i em dona la suma total d'articles que ha comprat Antonio Morales. Aleshores, el que faig és executar la consulta i em surt que per aquí tinc relativa a una factura 1080, relativa a una altra factura tinc 5. Què passaria si ara, per exemple, a mi m'agradaria saber, en comptes de la suma, quina va ser la major quantitat d'un article que va comprar? Doncs posaria, per exemple, aquí màxim. Executaria aquí i em diria que aquesta factura, el màxim que va demanar va ser 1.000 i aquesta factura, el màxim que va demanar va ser 5. Podem fer la comprovació. Jo vinc aquí a vendes ingressos, veig aquí la factura número 1 té 50, 30, 10.000. Aquesta és la major quantitat. Aquí tinc una altra factura relacionada amb ell, que és la 21, i d'aquí només ha comprat 5. D'aquí, en principi, la quantitat menor d'aquesta factura que va comprar va ser 30. Vaig a tancar i comprovar-ho. Vinc aquí i dic, en comptes de saber el màxim que va demanar a cada factura, vull saber el mínim de quantitat que va demanar d'un article a cada factura. Executo i, efectivament, em diu que aquí 30 i aquí 5, perquè havíem vist que només havia demanat aquest 5 d'un article. És a dir que anem canviant els nostres criteris, les funcions, el resultat que volem obtenir i podem anar aplicant funcions que ens donaran resultats diferents. Per exemple, si a mi el que m'agradaria seria que en comptes de que me l'agrupés per factures aquestes quantitats, doncs que me sumés el de la totalitat de les factures d'Antonio Morales, doncs puc fer que me'l sumi. Aleshores, per exemple, ja no és que vull saber el mínim de cada factura, vull saber el mínim de tots. Poso aquí sum perquè me doni el total, aquí mínimum, executaria i el mínim que vaig demanar a aquest client va ser 5. Si ara, per exemple, poso el màxim, doncs el màxim són 1.000.
Si ara, per exemple, vull que em sumi totes les quantitats de totes les factures, en comptes de tindre, com teníem abans, 10.080 per una factura i 5 per una altra, tinc el total de la quantitat de totes les factures, que són 10.085. I així jo puc variar les funcions i provar diferents combinacions segons em convingui, i això em donarà un resultat o un altre en funció de les necessitats que nosaltres tinguem i de la dada que vulguem obtenir. Si heu treballat amb Access, probablement recordeu que n'hi ha altres tipus de consultes, a més de les que hem vistes, que serien les consultes de creació de taula, d'actualització, d'eliminació. Bé, totes aquestes consultes no existeixen com a tal a LibreOffice Base, però això no vol dir que no podem obtenir els mateixos resultats d'una altra manera. A més, aquest tipus de consulta el podem formular a través de l'execució de codi SQL.